bé, jo vull ser l'alcaldessa que aquesta ciutat no ha tingut mai. Aquesta ciutat ha tingut alcaldes i alcaldesses sempre d'esquerres que han pensat més en els seus partits que no pas en els ciutadans. Jo vull ser una alcaldessa que aposti per la neteja, per l'ordre, per la seguretat i per la millora de les condicions de vida de tots els ciutadans d'aquesta ciutat. Pel Partit Popular, la neteja, l'ordre i la seguretat d'aquesta ciutat són completament les nostres prioritats en el nostre programa electoral. Sabem que tenim una ciutat molt deixada, molt abandonada, una ciutat bruta, una ciutat plena de símbols partidistes independentistes per les façanes i per les faroles i pels terres, i al Partit Popular volem acabar amb tot això. Volem una ciutat neta, segura i ordenada. En aquest sentit, també volem incrementar el nombre d'efectius de la policia local i els seus instruments per vetllar per la seguretat de tots els ciutadans. Nosaltres també, en el nostre programa electoral, portem una rebaixa important d'impostos i de taxes municipals. Entenem que els diners estan millor a la butxaca dels ciutadans, a la butxaca de les famílies, a la butxaca de les empreses i dels comerços, que no pas en les arques municipals. El Partit Popular, en relació a les infraestructures de la nostra ciutat, apostem, com no pot ser d'una altra manera, pel soterrament de la línia 2, el seu pas per Montcada, la línia de Portbou. Nosaltres hem fet moltes accions des del govern d'Espanya, doncs ha estat quan ha governat el Partit Popular, quan s'ha compromès realment aquesta infraestructura, i per tant entenem que qualsevol govern municipal que surti a partir del proper 26 de maig ha de continuar treballant perquè aquesta infraestructura sigui una realitat. En la mateixa línia també demanem la construcció de l'Hospital Ernest Lluch, un hospital molt demandat però que en els darrers 4 anys no s'ha fet absolutament cap iniciativa ni cap resolució per continuar demanant aquesta infraestructura tan necessària. I també l'Institut Montserrat Miró, molt necessari pels nostres joves, pels joves d'aquesta ciutat. També la reobertura de les urgències nocturnes dels ambulatoris a Montcada, i en aquesta línia aquestes serien les principals prioritats en quant a infraestructures del Partit Popular.